Hola a tothom i benvinguts a Aula de Ciències. En aquest vídeo continuarem amb la nostra sèrie sobre la configuració electrònica i parlarem dels orbitals, que són les regions de l'espai on és més probable trobar els electrons dins d'un àtom. Hi ha diferents tipus d'orbitals, com ja hem dit anteriorment, i avui ens centrarem en els orbitals S, P i D. Cada un té una forma característica i una capacitat màxima per allotjar electrons. Si comencem amb els orbitals S, recordem que són esfèrics i pot contenir fins a 2 electrons. En termes de nombres quàntics, té un valor de L igual a 0 i ML igual a 0. El valor de n, recordeu que està determinat pel nombre que acompanya l'orbital. En el cas de l'1s, n igual a 1, en el cas del 3s, n igual a 3. L'orbital P té forma de doble lòbul amb un conjunt de 3 orbitals P que poden allotjar un total de 6 electrons. Els seus valors són de L igual a 1 i ML menys 1, 0 o més 1, que ens especifica així que es tracta de 3 orbitals P, Px, Pi o Pz. Per últim, l'orbital D és el més complex en la seva forma i estructura, i cada conjunt de 5 orbitals D pot albergar fins a 10 electrons. Els seus valors quàntics són L igual a 2 i ML menys 2, menys 1, 0, més 1 o més 2, perquè recordeu que l'ML va del valor més L al menys L passant pel 0. Els electrons omplen aquests orbitals seguint certs principis fonamentals que asseguren que es col·loquin de manera ordenada, com ja sabem. I aquests són el principi d'Aufbau, que ens diu que els electrons ocupen primer els orbitals de menor energia, com si estiguéssim omplint els pisos del més baix fins al més a dalt de l'edifici, i la regla de Hund, que ens ajuda quan hi ha diversos orbitals disponibles dins d'un mateix subnivell, és a dir, en el cas dels P o dels D, indicant que els electrons ocupen els orbitals de manera individual abans d'aparellar-se. I això ho podem veure amb l'exemple de a sota a la dreta de la diapositiva, on tenim l'oxigen. L'oxigen té 8 electrons. Z és igual a 8 i si l'àtom és neutre, el número de protons és igual al número d'electrons. Doncs bé, la primera parella d'electrons omplirà l'orbital 1s, la segona parella l'orbital 2s, i ara amb els 4 electrons restants es distribuiran entre, primer, els 3 orbitals d'OP seguint la regla de Hund i després aparellant-se, com podeu veure en la configuració que tenim 2 electrons aparellats a l'orbital 2p i 2 desaparellats. I això és tot sobre els orbitals per avui. Com hem vist, la seva forma i la manera en què els electrons es distribueixen entre ells és clau per entendre les propietats dels elements. En el pròxim vídeo parlarem més en detall dels nombres quàntics i recorda donar-li m'agrada, compartir i comentar si tens dubtes.